El sènior femení de l'handbol Banyoles prepara a consciència el partit de la 17a jornada de la Lliga Catalana, que aquest diumenge l'enfrontarà el filial de la Roca al pavelló de la Draga. Ho fa conscient de la teòrica superioritat de les del Vallès Oriental, que són les segones classificades, però amb ganes de competir, posar les coses difícils al rival. I és que la temporada està sent complicada per a les de Cesc Planes i Joan Congost, que només han guanyat un partit i que ja es troben a 7 punts de la salvació amb 8 jornades per disputar. Saben que la permanència és pràcticament una utopia i per això volen deixar de mirar la classificació i aprofitar els partits per seguir creixent com a equip. És un partit que costarà, sí, lògicament és un partit que costarà perquè la Roca està a dalt i nosaltres estem passant una temporada complicada, però com es veu, crec que tots els partits són importants, no? I s'ha de competir perquè al final, tot i estar a baix, ens formem en cada partit, no? A priori es tracta d'un duel desigual entre el penúltim i el segon classificat, entre el segon equip que més gols encaixa i el segon que més gols marca. Les locals, que venen de caure a la pista del Perelló, tot i competir fins al darrer segon, volen posar fi a una ratxa de 6 derrotes seguides, mentre el filial de la Roca vindrà ferit després de perdre la setmana passada a casa contra el Gavà, després de 12 jornades seguides puntuant. Tot i que no pot disputar les fases ni pujar perquè té el primer equip a Divisió d'Honor Plata, el conjunt roquerol vol lluitar pel títol que ara mateix té un punt. El balanç del Banyoles a casa és d'una victòria i 5 derrotes i el de la Roca, com a visitant, és de 6 triomfs, un empat i una única derrota.